Hola, som... Jo sóc la Jonsina. Jo sóc l'Alba. Jo la Míriam. I jo la Cíntia. I us venim a presentar els invents de l'edat moderna. Estes que van facilitar la navegació. La brusa i el rastrellament faciliten la navegació marítima. La brusa és un invent que serveix per l'orientació geogràfica, que assenyala les brulles. Aproximadament la direcció és nord i sud, i és en vest, que es basa en les agulles magnetitzades. L'astrolabi. L'astrolabi és un invent de navegació marítim que mesura l'altura del sol o de l'estrella polar, depenent si és de dia o de nit. Mitjançant és un càlcul que es fa servir per mesurar la latitud. Un altre estric que va facilitar la navegació va ser la caravela. Va ser un vaixell molt resistent que permetia fer cara a les tempestes de l'Atlàntic. La caravela la va utilitzar Cristóbal Colón al segle XV i XVI. Era lleugera, molt alta, ampla i llarga, de fins a 30 metres. Gràcies a aquestes característiques va poder afrontar amb èxit llargs viatges a través de l'oceà. Anava a 10 km per hora i podia navegar contra vent. Els portolans eren mapes nàutics que mostraven el perfil de les costes i assenyalaven les rutes marítimes. La carta portolana és un tipus de mapa nàutic que assenyalava els ports de mar i els perills, com poca fondària i corrents fortes. Els portolans no estaven gaire detallats, ja que només importava la funció que feien a la navegació. I aquesta estava basada en el cabotatge. El portolà estava elaborat principalment amb les dades que oferia la brúixola. El telescopi. L'astronomia. Tant Galileu Galilei com Jonas Kepler van perfeccionar les idees bàsiques de Copèrnic. Galileu Galilei va inventar un telescopi per estudiar els planetes que giren al voltant del Sol formant el·lipse, oval, amb voltes de cercle, i que es desplacen més ràpid com més a prop del Sol estigui. La impremta va ser un dels invents més importants. Es va dissenyar al segle 1450 per l'alemany Jonas Gutenberg. Fins aquell moment havien de copiar els llibres a mà. Aquest invent va permetre imprimir tot el llibre amb un gran nombre d'exemplars. Fins aquell moment, molt poca gent podia accedir als llibres. D'aquesta manera, el saber es va poder escampar per molta més gent. Esperem que us hagi agradat.